Laura Antoja, exjugadora que va debutar a la divisió d'honor amb l'Universitari de Barcelona i va conquerir títols amb el Barça i el Club Baloncesto Avenida com la Lliga i la Supercopa d'Europa. A més, és internacional amb Espanya. Graduada en fisioteràpia, va ser peça clau a l'Uni Girona, on va exercir com a entrenadora i fisioterapeuta. També ha format part del cos tècnic d'Angola com a entrenadora assistent i de les seleccions espanyoles U20 com a fisioterapeuta durant una dècada. El proper 15 de gener, el Joc Interior de Laura Antoja. Hola, Laura. Hola. Moltes gràcies per haver dit que sí a fer aquesta entrevista. Tenia moltes ganes de parlar amb tu perquè, a més, ens pots donar una visió 360. Perquè has estat jugadora de bàsquet, d'elit, professional, ets fisioterapeuta i ets entrenadora. Benvinguda. El triangle. Gràcies. El triangle. Com va començar la teva passió pel bàsquet? Ui, la passió la porto familiar. És a dir, ja la meva mare era jugadora de la penya quan, en els anys 50, 60, els anys 60 ja. I el meu avi va ser un dels fundadors també de la penya per part de pare. És a dir, tant la mare com el pare ens portaven genèticament ja una mica de bàsquet a les venes. I nosaltres anàvem a l'escola al Mireia de Montgat, que es caracteritza per haver tret també jugadores de nivell i s'ensenyava molt bé aquest esport. I res, doncs els 3 germans, que jo tinc 2 germans més, vam començar a fer l'extraescolar de bàsquet i la petita que sóc jo, doncs com que ha d'anar a remolc, vinga, doncs a fer bàsquet. Res, molt senzill i alhora molt divertit. I com va anar com vas experimentar la teva evolució dins del món del bàsquet? O sigui, ja des de petita deies jo vull arribar a ser professional d'això o va ser una cosa que va venir més natural? Ui, mai a la vida m'ho havia plantejat. Jo era una nena petitona, com ara, per parlar del món del bàsquet, molt petitona, que simplement jugava perquè, perquè m'ho passava molt bé, perquè era allò que fèiem a la família, es parlava de bàsquet tot el dia, miràvem bàsquet a la tele i la veritat és que el que sí que he sigut sempre és una nena que li ha agradat fer molt bé les coses. Llavors, allò que era entrenar, intentava sempre fer-ho molt bé i tot, perfeccionar-ho i fer cas a l'entrenador perquè era molt obedient i totes aquestes coses. Al final, la meva expectativa no anava a ser jugadora de bàsquet. Com va anar? Tu ja saps que les meves entrevistes van molt per parlar sobre la part mental i la part emocional dels esportistes i de tot el que és el món de l'entorn esportiu. Com creus que han influït els teus pares en la teva carrera esportiva, Laura? Els meus pares són una peça clau. Els valors que crec que ens han transmès els fills, tots 3, i cadascú després ha fet el camí que li ha tocat, no? Però són persones que creuen en l'esforç, en el treball, en la constància, pensen molt en que l'exigència és un punt clau per l'evolució, per evolucionar i per millorar, però alhora la noblesa de fer el que fas sense voler ni enganys, ni trampes, i un esforç. L'esforç és vital, no? L'esforç és vital per superar-se, per aconseguir reptes, per assolir allò que tu t'hagis proposat. Com has gestionat els moments més complicats o més retadors de la teva carrera esportiva com a jugadora? Solucionat, jo soc una persona que soc social, m'agrada estar molt amb la gent, gaudeixo i m'enriqueixo de la gent, però alhora, quan realment tinc algun problema o la gestió emocional d'un fet en concret, sigui esportiu o no, em tanco molt en els meus amics i en la meva família i en mi mateixa, no? Llavors, molta reflexió, tranquil·litat i intentar la gestió des d'un punt de vista molt racional, encarant, intentant analitzar les vies de sortida i les possibilitats per on superar aquell moment mentre no deixes de fer el que et toca fer, que és la teva obligació, que és un dia a dia, que és una rutina o que és
doncs el seguir anant a entrenar i el seguir anant a fer el que et toqui fer, no? Però la base de tot això és arreplegar una mica l'energia interna perquè l'esforç el puguis anar superant dia a dia sense buscar reptes a molt llarg plaç, perquè en aquell moment no veus res a llarg plaç, sinó que t'has de fixar molt en el dia a dia i en les petites coses. Recordes algun moment especialment complicat de la teva carrera? Sí, un moment va ser molt complicat, va ser quan vaig tenir una lesió molt greu amb un genoll, que a més no sabien d'on venia i no era quirúrgic, però alhora tenia un tendó del genoll que s'estava necrosant i s'estava podrint, no? Això em provocava molt de dolor, no dormia, hi havia un estrès afegit perquè jo havia fet una aposta per marxar a jugar fora, per tant estava lluny de casa, va ser una situació molt complicada, que per sort tenia la meva parella que es va fer un fart de viatjar i els meus pares també, i jo crec que va ser l'any que més visites d'amics vaig tenir. És a dir, potser va ser l'any que jo més vaig patir, però alhora més acollida de la meva gent vaig estar, no? Vull dir que són curiositats d'aquestes de la vida que després, si tens la capacitat de valorar, crec que t'enriqueixen i et fan més fort, no? Perquè veus que tens un entorn que t'acull passi el que passi. No? La importància de tenir aquest entorn per qualsevol esportista és superimportant. Com creus que has traslladat aquesta manera teva d'autogestionar-te a l'equip? Perquè tu al final eres base, eres una directora d'orquestra i d'alguna manera això havies de fer que aquelles jugadores funcionessin. Creus que t'han servit aquestes habilitats i que les has aplicat amb el teu equip? Estic segura, perquè aquí al final un jugador és com és a dir, és com a persona. Després va desenvolupant allò que li ha mancat i ho va fent créixer, no? Però com a base crec que intentava transmetre esforç diari. És a dir, jo intentava ser la primera en demostrar que cada dia s'ha d'entrenar al 100%, amb actitud, amb intenció. Una altra cosa és que et surti millor o pitjor. No baixar mai els braços, ajudar el del costat, creure molt en que si jo faig millor a la meva companya em farà millor a mi en un moment donat. Aleshores, això són gotetes del dia a dia que si vas aconseguint que el teu entorn hi cregui, aconsegueixes un bloc i un conjunt que està per sobre de les individualitats o per sobre de les circumstàncies. No? Per què? Doncs perquè un supleix a l'altre en els moments en què un està més dèbil i l'altre... Penso que hi ha un punt de tot això que és una mentalitat molt forta de perseverància, de constància, de quan ningú creu, tu transmetre que la lluita pot arribar a donar-te la solució, és a dir, no baixar mai els braços. Tot això, per mi, és el que, com a jugadora era i després, com a entrenadora, crec, i per mi és vital de crear un conjunt de jugadores i no, fer de tot un equip i no fer diferents individualitats. No? I en què creies, Laura? Quins eren els teus objectius? Jo crec molt en el treball diari. Els meus objectius en quant a reptes. Sí, de vull arribar aquí, o vull arribar a jugar allà, o vull, com a jugadora, fer X coses. No he tingut mai això. He sigut, segurament també ve de família i de casa, no? Hem sigut una família molt humil, que treballàvem amb la concentració diària, amb el fet de que tu treballis cada dia, t'esforcis cada dia, i allà on arribaràs serà la conseqüència d'això. Aleshores, no he sigut una jugadora ni que de petita l'entorn allò més mediàtic o més publicitari o més conegut del món del bàsquet hagi apostat. Per què? Perquè era petitona, perquè no se'm coneixia, seleccions poquetes,
Sempre hi havia aquella petita qüestionament meu de que tan petita no arribarà, no? Aleshores, o m'ho vaig creure i això em va treure pressió, que també pot ser, o jo ja funcionava així, simplement era em dedico a disfrutar, a passar-m'ho bé i a aprendre molt, perquè crec que mai se m'acaba i per això fins i tot amb 36 anys, jo sempre ho dic, els últims anys seguia aprenent coses. Per què? Perquè el bàsquet també evoluciona, tu vas creixent, però el bàsquet també creix. I els diferents entrenadors, cadascú t'aporta coses diferents. Per tant, aquesta gana sempre de créixer i de millorar és el que em donava el meu dia. Ha estat el teu motor. Sí, és el meu motor i no hi ha hagut mai una ambició de vull arribar a ser o vull arribar a fer, no? A més, Laura, tu sempre has estudiat paral·lelament a la teva carrera i a la teva professió de basquetbolista. Com ha estat això? Com ho has aconseguit combinar aquestes coses i combinar-les tan bé? Perquè, a més, ara ets fisioterapeuta professional. Sí. No, tinc molta sort perquè tinc facilitat amb els estudis des de ben petitona. Aleshores, és una cosa que també des de casa era imprescindible. Si tu vols entrenar i si tu vols fer més hores en el bàsquet, el que no pot fallar són els estudis. Això ho teníem clar a casa i, per tant, ja pots tornar a les 12 de la nit de fer 3 entrenaments, perquè abans fèiem 1, 2 i 3 entrenaments, que tu, si tens deures l'endemà, els has d'acabar abans d'anar a dormir. Aleshores, aquí hi ha hagut molta disciplina, però també hi ha hagut la sort de tenir facilitat en això i la veritat és que vaig aconseguir escollir una carrera que m'apassiona, que segueix apassionant-me a dia d'avui, com és descobrir el cos humà i totes les seves peculiaritats i he compaginat el treballar amb el jugar a bàsquet professional, he compaginat el jugar a bàsquet professional després amb els estius de seguir estudiant i m'he anat nutrint de tot aquest món que m'agrada molt, que és el de la fisioteràpia. Com has aplicat tots aquests coneixements en la teva carrera esportiva en general, tant com a jugadora com a entrenadora? És important. Jo penso que, com a jugadora, saber-me cuidar. És a dir, era una jugadora que per l'alçada, com dèiem abans, la meva exigència física havia de ser al 300%, perquè havia de suplir moltes coses. Unes les havia de suplir a nivell d'intel·ligència, de direcció, d'estar pendent de tot, de tenir-ho tot al detall, però l'altra físicament havia de poder estar competint amb gent d'envergadures i de forces i de cossos molt diferents que el meu, no? Aleshores, el meu físic, a mesura que jo vaig veure que anava pujant en la qualitat de la competició, jo també m'havia de treballar el meu físic i va haver-hi moments de que el meu físic trencava o patia i la sort de ser fisioterapeuta és que jo mateixa em cuidava molt. Vaig començar a cuidar-me molt quan arribava a casa, canviar l'alimentació, treballar molt bé a nivell de gimnàs, totes aquestes coses que fessin que almenys no fos el meu cos el que dictaminés el meu futur, sinó el meu final en el bàsquet que fos degut a una altra decisió, no? A més, tu també has treballat amb molts esportistes i has contribuït a la seva recuperació. Com creus d'important l'aspecte mental en la recuperació d'una lesió? Mira, l'aspecte mental és molt més gran del que ens pensem. Al final, un esportista, quan es lesiona, li passen moltes coses alhora. Una és que deixa de fer aquella activitat que li agrada de cop i volta. És a dir, una lesió és d'un dia per l'altre, moltes vegades, no? I això ningú està preparat perquè tu no vols que allò passi, no? Aleshores, és com un petit, una sacsejada que pateix i la conseqüència és que quedes fora d'aquell grup humà que està fent un treball paral·lel i que tu quedes com exclòs, no? Durant un període estàs fora i, a més, treballes en solitari, treballes a vegades inclús amb una mica de dolor i t'acompanyes de
tot un món paral·lel que fins llavors no el coneixes, que és tot el servei mèdic. I en aquí jo sempre llançaré flors i parlaré molt bé dels serveis mèdics de qualsevol club que pugui donar recursos als jugadors, que els ajudi, que els acompanyi, perquè un jugador que està en una situació en la qual ha patit una lesió és vulnerable. És vulnerable perquè ell el seu cos no l'entén, com l'entenem els que ho hem estudiat, i no sap què ha de passar i què ha de fer per recuperar-se. Llavors, si té gent que el guia i que l'acompanya i que el cuida, aquest jugador es relaxa. Si ell es relaxa mentalment, el seu cos també es relaxa. I, per tant, tots aquells components que han de cicatritzar, que han de circular, tot el cos humà, quan té estrès, no reacciona igual que quan està relaxat i està confiat. Per tant, depèn de qui acompanya una lesió, fa que aquella lesió també evolucioni millor i, per tant, has de cuidar molt l'emocional d'aquell jugador i el mental i el físic. Són les tres parcel·les. És una faceta que crec que ara potser ha millorat una mica, però sí que és veritat que és una d'aquestes facetes que estava una mica com deixada de la mà de Déu, per dir-ho així, no? En plan, bueno, ja et recuperaràs, ja aniràs al metge, i és una cosa específicament física, no? I no es veia com un tot. Clar, bueno, això per sort en aquest aspecte hem millorat tots, no? I tot i que a mesura que puges en exigència i en l'alt rendiment no es dona prou importància encara a això. Per què? Doncs perquè no deixes de ser un producte que té un preu i que ha de rendir i que ha d'estar a la pista. Per tant, en l'alt rendiment queda encara aquesta gran pregunta, no? De fins a on s'ha d'apretar un jugador perquè torni a jugar i fins a on se l'ha de protegir perquè recuperi, però recuperi bé. Aquesta és la pregunta. Però també el que volia dir és que, per sort, en el bàsquet base està començant a haver-hi molts més recursos en aquest sentit. Potser no de part dels clubs, però sí en el coneixement de que depèn de quin jugador ha d'anar a un fisioterapeuta o hem de respectar els períodes, sobretot en fases de creixement, els períodes de recuperació de depèn de quina lesió, perquè aquella lesió no perduri no només aquella temporada, sinó durant molts més anys, no? És a dir, en el bàsquet base el que sí que hem de millorar és el fet de que les recuperacions, a part d'acompanyar-les, hem d'evitar que es cronifiquin, perquè els nens el que necessiten és que el seu cos estigui sa perquè duri molts anys jugant a aquest esport. I aquesta consciència, Laura, creus que la té tot l'entorn de l'esportista o especialment la família, el propi esportista, els entrenadors, entrenadores? Depèn molt del club, depèn molt de l'entrenador, depèn molt de la família. El que sí que t'asseguro és el que ha patit una situació que no és favorable, n'aprèn. N'aprèn perquè no és gens agradable, no? Trobar-se en situacions en les quals un nen o una nena no se'n surt. I en aquestes situacions n'aprens molt. Jo desitjo que a poc anem fent pedagogia d'aquestes coses i veiem que hi ha molts entrenaments, molts partits per jugar, molts anys per jugar a bàsquet i que les lesions en els infants i en els adolescents s'han de cuidar bé i s'han de mimar bé perquè allò no sigui el motiu pel qual aquell jugador deixa de jugar, que això passa a vegades i no és gens agradable. Laura, hem vist com has combinat sempre ser esportista amb estudiar i treballar. Com és la teva transició entrenadora? Uau! Jo, el meu objectiu sempre havia sigut, doncs jo soc una noia que li agrada jugar a bàsquet i mentrestant es treu els estudis. Per tant, l'objectiu era, mentre el bàsquet m'agradi, veig que puc jugar-lo i compaginar-lo amb la meva feina, el que havia fet era jugar i treballar a Badalona amb la meva consulta. Què passa aquí? Que el bàsquet segueix millorant, jo segueixo tenint
oportunitats per jugar a llocs diferents i, per tant, hi ha un moment en el qual em fan decidir entre treballar i dedicar-me al món del bàsquet. Això que per mi va ser una oportunitat de dir vaig a provar-ho, doncs va durar fins als 36 anys, no? Què va passar després? Que jo estava convençudíssima. Tu acabes de jugar a bàsquet, què faràs? Doncs tornaràs a la teva faceta de fisioterapeuta, que és el que t'has estat treballant, has estat estudiant tots aquests anys, has estat compaginant amb el món del professionalisme esportiu i quan torno a la consulta, al cap de 3-4 anys, interiorment pensava, i tot això que jo sé, on ha anat a parar, no? Perquè al final són molts anys, molts entrenaments, molts entrenadors, moltes hores de perfecció de detalls, molts partits vistos a la tele, moltes coses, no? Hi havia molt de coneixement a dins meu i sí que és veritat que amb la meva feina em guanyava la vida i em guanyo la vida, evidentment, i estic contenta, però em quedava un buit de poder mostrar algú i ensenyar algú, no? I vaig començar a poc en el poble, amb l'escoleta de bàsquet del poble, tenia Mataró molt a prop, treia el cap perquè era fisioterapeuta d'allà també, treia el cap a Vilassar perquè també era fisioterapeuta d'aquell club, i el dia que Unigirona em truca i em diu escolta, no t'agradaria pas venir amb nosaltres i començar a col·laborar en aquest aspecte, vaig dir, ostres, se'm va regirar aquí dintre allò que tenim els esportistes, que quan allò batega ja no ho pots parar. Saps que sí. No? Saps que sí, saps que haig d'anar cap aquí. I llavors vaig dir, doncs, igual que vaig fer quan era fisioterapeuta i em van plantejar provar de ser jugadora de bàsquet, dic, doncs mira, m'ha tornat a passar, ara soc fisioterapeuta, però ara em diuen, si vull ser entrenadora, vaig a provar-ho. Escolta'm, això s'ha de provar. I llavors, allà a Girona va ser quan un any rere l'altre em anava introduint a la pista, anava veient, anava opinant, anava donant el meu punt de vista de tot el que anava passant i sí, semblava que tenia coherència, que semblava que podia... I a mi m'agradava. Perquè va ser com una transició també a l'Unigirona, que és un equip d'alt nivell de bàsquet femení. Tu vas estar com a fisioterapeuta, després com a entrenadora, segona entrenadora, no? Entrenadora ajudant, i finalment et diuen, volem que siguis la primera entrenadora. Sí, amb l'Unigirona hi ha hagut una relació molt especial, perquè jo he sigut jugadora de l'Unigirona. I jugadora has estat? Jugadora al 2009, del 2009 al 2011, després, quan plego de jugar, guanyem la Lliga i jo sóc la fisioterapeuta d'aquell equip, el 2014 crec que és, i el 2020 comença l'etapa de segona entrenadora que acaba sent primera entrenadora, no? Per tant, és tota una evolució en un club i en una ciutat, no? Però com reps aquesta notícia, Laura? Perquè va ser ràpid, no vas estar molts anys de segona entrenadora a l'Unigirona, devia ser... Uau! Quina oportunitat i quina responsabilitat. Sí, va ser un... Jo recordo que vaig dir, quan m'ho van dir, dic, m'ho he de rumiar. I es van sorprendre que m'ho rumiés, no? I vaig pensar, home, i tant que m'ho he de rumiar. Evidentment, jo sóc una persona que ha anat assolint els seus reptes a poc, normalment, no? Com a jugadora també, no? Des de la humilitat i des del treball i sense donar-te en compte assoleixes aquell repte, no? Per mi, el repte següent que em pertocava i començava a sentir sí que era de vull dirigir un equip. Aquest sí que el volia. Ara, que el meu primer equip de direcció fos l'Unigirona, doncs em va sorprendre, evidentment. També, amb el pas de les hores vaig pensar, si ells dipositen aquesta confiança i creuen que ells porten més anys en aquestes situacions, serà perquè m'hi veuen capaç, no? I si jo veig que he estat i he anat aprenent i m'hi veig en cor, per energia i feina no serà, perquè dedicar-hi hores soc persona capaç de dedicar-hi moltes hores a fer créixer una cosa, no? Bé, doncs va ser així, una mica sorprenent, però alhora va ser el repte de me'l posen a davant, som-hi i a aprendre de l'experiència. Creus que la Laura entrenadora té a veure amb la Laura jugadora? Aquests valors que abans has explicat, que
que has utilitzat i que portaves dintre teu amb la teva carrera com a jugadora, creus que després com a entrenadora també els vas fer servir? Estic totalment d'acord amb la Laura entrenadora-jugadora, és a dir, la Laura és la Laura i veu el bàsquet d'una determinada manera. Aleshores, el bàsquet que jo veig és en el que m'ha fet créixer a mi, en el que hi crec, perquè m'ha donat resultat, no? Aleshores, els valors que a mi m'han fet jugadora, en el nivell que he arribat, poden ser millors o pitjors que el d'algun altre, però són els meus. Aleshores, si jo em poso al capdavant d'un equip, sóc incapaç de transmetre'n uns altres, no? I són en els que crec. Per tant, són valors de creixement, de dia a dia, d'humilitat, de treball conjunt, d'esforç, de companyerisme, d'ambició, de córrer i d'entendre el bàsquet, no només de memoritzar-lo, sinó de, sobretot, entendre què passa en cada moment, mirar molt els meus companys per saber reaccionar depenent del que fan els altres, no només pensant el que tu vols fer, i després una sensació col·lectiva molt important. A més, Laura, t'arriba una gran oportunitat també d'estar amb la selecció d'Angola masculina, conjuntament com a entrenadora ajudant d'en Pep Clarós. Com és aquesta experiència? Aquesta experiència és un regal. És un regal que el vaig agafar amb els braços oberts. Van ser 2 anys amb totes les finestres FIBA de classificació pel Mundial. Va ser, per mi, la porta d'entrada al món masculí, perquè fins aleshores, doncs bé, jo he sigut sòcia de la penya de petita i he anat a veure la penya a Badalona mils de vegades, però no he tastat el bàsquet masculí des de la pista, no? El meu germà ha jugat, el meu pare ha jugat, el meu avi va jugar, però no de tan a prop, no? I l'he viscut. Aleshores, seure en una banqueta de tan alt nivell masculí, una, em va sorprendre. 2, em va agradar moltíssim la rebuda que em van fer, i ho dic i ho repetiré 1000 vegades, tant el cos tècnic com la Federació d'Angola, com els jugadors, que en cap moment em vaig sentir ni qüestionada ni menystinguda, al revés, em miraven amb ulls de digue'm, que jo t'escolto i que et faig cas, saps? I després la tercera, que és la part més especial, segurament a nivell de cultura, no? La capacitat d'adaptació que vaig poder tenir per entrar a un país com Angola, en el qual una dona blanca havia de ser la que dirigís un conjunt d'homes negres, no? Aleshores, és peculiar com viuen. L'experiència aquesta per mi ha sigut enriquidora, m'agrada molt. Soc una persona molt oberta en aquest sentit, en viatjar, en conèixer cultures noves. Vaig aprendre que el món del bàsquet no només és Europa, també, i se'm van obrir diferents maneres d'enfocar tot això. Per mi és un sumar en positiu en tot el que m'ha ofert Angola en aquesta experiència. I com gestiona una entrenadora la preparació d'un equip per una competició llarga, com podria ser una lliga, guanyar una lliga, o una competició curta, preparar-se per unes Olimpiades o algun campionat del món? És molt diferent, perquè el jugador, quan té un objectiu a curt termini, no necessita motivar-se, està motivat. Aleshores, una lliga que pot passar per alts i baixos, que tens molts partits, que quan ve un equip més fluix, penses, et relaxes una mica perquè tot és molt llarg en el temps, has d'anar buscant motivacions, inclús crear situacions en l'equip que puguin provocar una miqueta de malestar perquè hi hagi reacció interna, perquè la gent no es relaxi, perquè estiguin alerta. En canvi, quan tu prepares un Mundial o un europeu o una Copa de la Reina, per exemple, dins mateix d'un equip de Lliga Femenina, en allà sents i notes que el jugador està al 100% escoltant. Per què? Perquè allò li interessa i el motiva tant que has d'analitzar simplement
com vols afrontar aquell partit concret i el jugador ho agafa molt ràpid. Llavors, hi ha molts nervis, hi ha molta tensió, hi ha una ansietat que a nivell emocional és molt important de treballar, molt important. Després hi ha un control de càrregues que és molt important de tenir present, per tant, el preparador físic també entra molt en com arribes en aquella situació, com controles el primer, segon i tercer partits, perquè vas sumant esforços, però alhora tens menys descansos. Per tant, si arribes bé, has d'arribar bé fins al final, si no tampoc serveix, no? És una suma de coneixements que has de posar a la pràctica en un període de temps molt curt. Aleshores, això és motivant pel jugador, però per l'entrenador és molt motivant, perquè pots tenir un premi a l'instant, no? I una sensació d'haver fet molt bé les coses perquè has de tocar moltes tecles alhora. Com gestiones la diversitat dels jugadors i de les jugadores? Perquè tots són diferents i has d'arribar a tots, has d'intentar treure el millor de cada un d'ells. Com ho has fet això i com ho fas? Abans, quan parlàvem de cohesionar el grup, una de les bases és aquesta, no? És a dir, cohesionar el grup no només ha de ser una cohesió de com et mous a dins de la pista, sinó ha de ser que les peces humanes s'acabin acceptant i s'acabin entenent. És a dir, tu no pots escollir que dues persones es portin bé o no, que això a vegades dues persones són incompatibles per caràcters i tal, però sí que s'acceptin. Aleshores, des d'un vestidor, el fet de que els jugadors o les jugadores tinguin, a part dels seus moments a dins la pista, aconsegueixin tenir moments a fora de la pista, jo crec que com a entrenador ho has de motivar, això. Has de fer que hi hagin dues parcel·les molt diferenciades i que en totes elles els jugadors vagin connectant-se, no? Tu com a entrenador, anar observant molt, anar parlant molt, no només a dins de la pista, no només després o abans dels entrenaments, sinó també en els viatges, petites estonetes, donar importància a situacions personals d'aquell jugador, encara que siguin una pregunta d'un minut escolta, com tens aquesta situació familiar? Aquesta petita empatia d'anar gestionant una xarxa i un entramat que fa que crec que el jugador se sent més a prop del projecte i l'entrenador va coneixent com reacciona cada jugador a les diferents situacions. Llavors, si tu vas veient que un jugador és més explosiu, que un jugador és més nerviós, que un altre jugador necessita molta tranquil·litat, totes aquestes situacions, això t'ajuda després en els moments de pista, que has de provocar que reaccionin o que despertin o que al revés, o que els has de gestionar perquè aquell moment de tensió necessiten una paraula molt tranquil·la perquè baixin revolucions. Jo penso que és clau conèixer la persona a part del jugador. Per després també saber de quina forma és millor comunicar-se amb aquell jugador i adaptar-ho al seu estil i a la seva manera de ser. Exacte, i per poder-hi arribar d'una manera efectiva. Ara estàs en un projecte molt xulo, mentoria d'entrenadores de la Federació Catalana de Bàsquet. És un projecte pioner i que, a més també s'està extenent a nivell europeu. Com arriba a tu aquesta oportunitat? Com la reps? I com està anant? Doncs mira, també a mi m'agrada molt que la vida em sorprengui, però em sento afortunada amb això perquè a vegades m'apareixen coses com aquesta, que és aquest programa que la Federació Catalana ja aquest és el quart any que desenvolupa i que l'havia sentit a parlar però molt de lluny i per sort ara ja estic més involucrada i és un programa per ajudar a que les entrenadores tinguin més seguretat en elles mateixes en el moment d'entrar en el món del bàsquet. El món del bàsquet, per la història que té, encara és molt masculí, i el tant per cent de noies i de nois i el tant per cent d'entrenadores i entrenadors és molt diferent. Aleshores, l'entrenadora noia
moltes vegades se sent diferent de la resta del que la rodeja, no? Ja no et dic entrenar nois quan ets una dona, no? Que això es veu molt poquet i sembla que sigui impossible. I penses, a veure, a part de que la societat ha de fer un pas endavant, és evident, en no creure que el lideratge només el pot portar l'home, sinó que en creure que la dona també pot portar lideratge, encara que sigui un lideratge diferent. Perquè no, per ser líder, has de fer servir els mateixos mètodes que han sigut sempre utilitzats, no? Aleshores, aquí per mi és el gran detall que com a societat crec que hem de fer un canvi, però també les dones com a dones hem de creure-hi en això i hem de demostrar-ho en el moment en què ens deixin demostrar-ho, que poden haver-hi canvis profunds interns, però des de la teva manera de fer, no havent-te de suplantar en la teva personalitat ni fer una personalitat que no ets, perquè pel simple fet de ser dona doncs tens una altra manera de parlar, una altra manera de corregir, una altra manera d'aglutinar, una altra manera de fer funcionar els equips, no? Llavors, aquest programa, un dels objectius seria fer sentir partícip d'un col·lectiu a les entrenadores de Catalunya, totes les entrenadores catalanes que se sentin formar part d'un col·lectiu. I aquest col·lectiu que recolzar-se unes a les altres en situacions i anar donant eines tècniques, tàctiques, hi ha formacions, hi ha clínics, hi ha xerrades online, hi ha tota una sèrie d'eines que es vagin donant a les entrenadores perquè se sentin fortes per tirar endavant fins on elles vulguin. No fins on creuen que tenen lloc, sinó fins on elles vulguin. Inclús es detecten aquelles entrenadores que tenen més potencial i se'ls fa un seguiment més proper i se'ls intenta donar totes aquelles eines que en un moment donat puguin necessitar. I crec que és molt interessant. Mentre ho expliques pensava, està molt bé, però aquestes eines entenc que aquestes entrenadores ja les tenien a la seva disposició. Elles poden formar-se com a entrenadores, igual que qualsevol home es pot formar com a entrenador. Quin és el per què, aleshores, d'aquest programa? Per què creus que és tan important que s'hagi creat? Mira, és molt important perquè hi ha un punt en el qual crec que les dones com a dones ho hem d'acceptar, que és la nostra inèrcia pel que hem viscut, per com hem estat educades i per com se'ns ha visibilitzat en la societat, que tendim a fer les coses en grupet, o si anem soles ens fa més por, o si hem de ser diferents a la resta, doncs sempre ens agrada més passar una mica més desapercebudes. Aleshores, quan a mi em parlaven del programa de mentorització, al principi jo vaig ser una de les que vaig dir, però per què hem de fer d'entrenadores i no pot ser d'entrenadors i entrenadores? Per què hem de sectoritzar aquest... No sé, podem ser entrenadores que ensenyem també a entrenadors. Per què s'ha de fer d'aquesta manera, no? I al final, amb l'experiència que he tingut també a Girona, crec que l'entrenadora té un punt de crítica externa més alta que l'entrenador. I, per tant, necessita un reforç més alt per fer una sèrie de passos perquè no té tant de recolzament extern. Per tant, hem de crear entrenadores que se sentin partícips, que no se sentin soles, que no se sentin vulnerables i que, com que són més les que participen d'això, es vagin entre elles empaltant d'aquesta energia de voler saber més, de voler créixer i de que tinguin referents a davant, que anar-los ensenyant referents, anar-los ensenyant que això és possible i anar-los fent creure que poden arribar on vulguin. I que potser serà una mica més difícil per elles, perquè hi ha unes estructures, com deies abans, i un estil de lideratge com molt associat a un seguit de valors
i que a vegades les dones, pel fet de ser dones, doncs n'aportem uns de diferents i això encara no és vist com vàlid, no? Aleshores, si a la dona ja li manca un cert punt d'empoderament, si es troba amb estructures i amb estructures físiques i mentals que no afavoreixen massa el seu desenvolupament professional, encara ha de ser més forta. Clar. I tot això doncs, fa que no hagis, però que la creació d'un programa com aquest crec que és adequat. I almenys actualment crec que impulsa una mica, fa que la dona doncs, agafi més seguretat per poder fer el pas que vulgui, però seguretat i una mica més de força i que se senti acompanyada, que no se senti... Tu quan parles amb entrenadores en molts clubs, n'hi ha una, dues, n'hi ha poques. Vull dir, elles en el seu dia a dia ja es deuen sentir soles, no? Aleshores, és com un lloc on se sentin que no són diferents, sinó que hi ha molta més gent aquí i que ja n'hi ha hagut, però que no se n'ha parlat gaire o que han quedat una mica endarrere. Els referents són molt importants. Jo ho veig molt en la meva feina del dia a dia i treballo molt amb esportistes femenines i he de reconèixer que quan treballo amb esportistes masculins són molt més conscients dels seus referents, de qui està dalt, no? I en canvi em costa parlar amb esportistes femenines, jo els hi comento, els hi trec a la conversa algun referent femení i el desconeixen. Sí, sí. Encara avui en dia, amb les xarxes socials i amb la quantitat de visibilitat que una esportista femenina pot tenir, i malgrat tots els seguidors, que jo mateixa vaig quedar parada, no?, quan vaig entrar una mica en el món de les xarxes, de dir, ostres, que guai, no?, que aquestes dones tinguin aquesta quantitat de seguidors, però malgrat això encara hi ha molta, molta feina per fer. Molta, home. Jo sóc un dels exemples de que jo de petita tampoc tenia molts referents femenins, poquíssims. Aleshores, jo m'anava amb els meus referents masculins que veia al camp de la penya, no? És tal qual. Aleshores, aquest moviment que està havent-hi, que és molt maco i molt agradable i molt més lliure, no? De que siguin homes, siguin dones, tots els referents són bons. Això, les nenes d'ara, almenys, els és igual si és un home o és una dona, però també hi ha dones i poden veure que ella, que és una nena, doncs pot ser-hi allà, no? Que abans, com que només veies homes allà, doncs, bueno... Ja t'ubicaves inconscientment en un altre espai que normalment no era a dalt de tot. Exacte. Del lideratge, no? O d'una posició important de responsabilitat. Sí, tenim un tema important en els clubs, o sigui, quan un cop entrat en la mentorització, quan vas descobrint i parlant amb els diferents clubs i preguntes quantes entrenadores tenen, a part de que n'hi ha poques, que això jo crec que no és només del club, sinó que és de la dona, és el que estem dient, que hem d'anar fent passes endavant, però totes elles solen estar en els equips petits. Aleshores, aquests són els canvis que hem d'anar promocionant, no? Hem d'anar provocant que la dona, doncs, que no es pugui dir que estàs mal formada, o sigui, mal formada no, que no tens prou formació per portar un equip més gran, que no tens prou experiència per portar un equip més gran, sinó que tu ets igual de vàlida que un altre que està portant aquest equip, no? Simplement no tenir-nos sempre en les parts baixes dels clubs, no? I allò que també has comentat abans, breument, del qüestionament, no? De que les dones potser se les mira, jo pensava per dintre, se'ns mira més amb lupa, no? Sí. Si qualsevol cosa que se surti una mica d'aquests estàndards o d'aquesta manera de fer que ha vingut imperant durant tots aquests anys és vista com és qüestionada, és posada en dubte, potser no és així com s'ha de fer. Exacte. És que jo penso que els hi crea dubtes amb ells. Per què? Perquè el que s'ha vist sempre és una manera de funcionar i en el que hi creuen és en allò, no? Aleshores, en el moment en el que tu estàs treballant d'una altra manera o tu et mous d'una altra manera o tu provoques situacions des d'una altra manera d'atacar o el jugador o l'equip contrari es posa en qüestió perquè no és lo habitual. Aleshores, aquí és on crec que es dona menys
menys marge. Oportunitats, també, no? Menys marge de que allò surti bé, no? Està tot més analitzat d'una manera en la qual, si no és d'aquesta manera, no pot sortir bé, no? Per tant, no ets una bona peça. Que important em ve com l'apertura, no? Per part dels que estan fora, no? Veient aquestes entrenadores, ser més oberts a aquesta nova manera de liderar, i per part de les entrenadores creure en elles mateixes i tirar endavant. No, és que I com deies tu, en el dia a dia, no? Sí, amb aquest ara, el present, no? Sí. I el que estic fent jo avui, sense tampoc sí. mirar tan enllà i creure en tu. Sí. És que són les dues parts que han de fer un pas, no? Laura, si haguessis de donar un consell a una jove esportista, quin seria? Claríssimament n'hi ha un que crec que és el que no ha de perdre mai de vista, que és el treball diari i l'esforç del dia a dia. En el dia a dia és on realment evoluciones, on realment allò que ahir no podies fer ho aconseguiràs fer, allò que et semblava difícil ara et sembla fàcil. Sense aquest enfoc diari et creus que arribar allà està molt lluny, perquè quan tu et poses com a objectiu arribar a ser una grandíssima jugadora i tal, a part que està molt lluny, realment el pas previ no existeix, és diari. Són molts passos. Són molts passos i hi ha molts condicionants que poden passar en qualsevol moment que hauràs de trampejar per arribar fins allà, no? Aleshores, ho hauràs d'anar decidint a mesura que camines, no pots voler arribar sense passar tots aquests passos, no? Llavors, a la jugadora sempre li diria això, però hi afegiria una cosa que potser en la meva època no la teníem i que és que s'intenti empaltar de les que ja hi són i les observi i les vagi a veure i les miri i s'il·lusioni i vibri amb aquesta gent que ja està en aquell nivell que ella vol arribar, no? I ho vegi possible. Aleshores, jo crec que quan una nena petita té clar on vol arribar, allò és una il·lusió que té una força imparable, no? Al final s'haurà de centrar en el seu dia a dia, però la il·lusió mou muntanyes. Exacte. És com el somni, al final, i després el pas a pas. Exacte. La constància, l'esforç. I una paraula que em venia, que tu no has dit en cap moment, però que a mi m'ha vingut quan tu deies jo estava avall, però jo continuava treballant igual. Disciplina. Sí, totalment. Disciplina. No puc, em fa mal, em sento avall de tot, però jo m'aixeco i faig el que tinc que fer. Això és, sí, sobreposar-se, perquè hi ha moments en els quals tot sembla molt fàcil i hi ha moments en els quals tot es complica i és molt complicat, no? Dia a dia. O sigui, cada dia és important i si te'n vas a dormir i no estàs bé, l'endemà t'aixeques i dius, doncs avui estaré millor. I això ha de ser com una manera de viure, no? És com un tantra. Com diem molt aquí, qui dia passa, any empeny. Any empeny, sí. Sí, però bueno, al final la jugadora ha d'aconseguir passar-s'ho bé aprenent. Jo crec que és la frase més important. Passar-s'ho bé aprenent i pensar sempre que hi ha algú que ho fa millor que tu. Per tant, com que sempre hi haurà algú que ho farà millor que tu, intenta fer-ho millor. I això et dona un motor d'aprenentatge que vés a saber on arribes, no? Que no s'acaba, probablement. Es pot transformar en una professió, en una altra manera de viure la vida, però al final l'aprenentatge aquest et va seguint, no? Exacte. Si haguessis de donar un consell a una jove entrenadora, què li diries? Una jove entrenadora, el que... No divergeixo gaire com a jugadora, és a dir, una jove entrenadora ha de fer el mateix, mirar-se en el seu dia a dia, treballar, preparar-se cada entrenament amb desig de que ha de millorar un determinat detall, analitzar bé com ha anat l'entrenament, intentar fer el següent millor, aconseguir aquests objectius amb el seu petit equip o gran equip, el que sigui, però fer d'aquell equip que porti aquell any donar el màxim. Aleshores, quan tu dones el màxim amb allò que tu has apostat durant una temporada, la temporada que ve ja veurem
les sorpreses a la vida, com hem dit abans, arriben, no? Aleshores, anar-te'n a veure gent que és una referència per tu, anar a veure més bàsquet, anar a veure entrenaments d'entrenadores i d'entrenadors. El mateix que com a jugadora penso que les entrenadores ho necessiten. Per això és tan important tenir referents també com a entrenadores a dalt de tot, no? Però al final, aquelles ganes de fer-ho cada dia millor, el no pensar, ostres, és que aquest equip no dona més de sí, o en algun aspecte pots millorar-lo. Doncs vés, allò ho hauràs guanyat tu com a entrenadora. És una cosa que ja sabràs fer que no feies abans, no? Sempre hi ha alguna cosa, sempre hi ha algun detallet, sempre hi ha alguna manera, sempre hi ha aquella peça que no aconsegueixes, aquella jugadora que no aconsegueixes enganxar-la, que no saps com fer-la reaccionar, que se't posa difícil. Allò és un aprenentatge i agafa-t'ho com un aprenentatge, perquè tu, si superes aquest aprenentatge, l'any següent et trobaràs una jugadora molt semblant i ja sabràs com enfocar-la, no? Jo penso que ha d'anar per aquí. Doncs fins aquí l'entrevista, Laura. Jo no l'acabaria. Podem xerrar, Però el temps no podem extendre'ns tampoc gaire més, perquè potser, no sé, nosaltres estem superapassionades, però... Aquí ningú ho escolta, no? Però per mi ha estat superinteressant escoltar-te i espero que hagis gaudit i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, ha sigut un plaer. A més, m'has fet recordar molt tots els processos de la vida i del que he viscut amb aquest esport, i el meu present segueix estant lligat a això, o sigui que ja veurem a veure quins són els diferents projectes que van arribant, però molt agraïda al bàsquet, i des d'aquí ens hem conegut i fins a dia d'avui encara estem amb això. Molt bé, Laura. Gràcies.